Començant la seqüència... Espera't. En Fran es veurà... El tanto... El què? Per la veu i tot? Per 6 euros, Frank farà un xupito d'oli d'oliva. Som-hi, gent! El renovarem per dintre. Una miqueta més. Ara, Michael Phelps. tu, però prepara la basura per aquí. Sí, per si ve la cara o alguna cosa. Em va tot, Allò, ho vull veure. Aviam la cara, sisplau. Provem aquí. No. Tinc una pel·lícula d'oli. Tinc una pel·lícula d'oli per tot el... Què vol dir una pel·lícula d'oli? Ja està, tio, aquesta nit pots jalar amb nosaltres. Veus que bé? Vinga, una mica d'oli i a menjar amb nosaltres. Podem començar a tragar? Una novetada, Era una novetada. Està pillat. Podem començar a tragar? Vols menys diners o no? Com he parat? Uai, m'he mort allà. Claro,